Bon dia a tothom, què tal? Benvinguts, benvingudes a un nou capítol de la meva vida en el que no passa res o passen moltes coses, mai se sap. Són les 12:32. Avui he fet feina de nit, en principi sortia a les 9, però després de 9 a 12 teníem reunió i la veritat ho he passat bastant malament perquè he portat napolitanes, unes torrades així amb pa amb tomàquet i embotits, però les napolitanes sobretot m'han fet un munt de mal perquè les han fet al moment, les han portat d'aquestes crues congelades i les han posat al forn i llavors feia com una olor que obria bastant la gana, la veritat. He fet una mica de trampa perquè m'he despertat a l'hora que tocava, perquè els nois que viuen en aquest centre doncs, s'han despertat a l'hora que tocava per fer el ramadan de debò. Jo he menjat el que m'ha vingut de gust, però després, abans de començar la reunió, la trampa que he fet ha estat que m'he pres un cafè, no sé, tipus a les 8 o així, i ja està. No he estat 100% rigorós, entenc que no passa res i que havia de produir durant la reunió, no podia estar amb cara de que estava que no podia més, saps què vull dir? Ara vaig cap a casa i veurem què hem de fer. He passat per un polígon que em ve de camí a veure si trobava un palet i no l'he trobat. N'he trobat un que estava molt desfet, molt brut, molt vell, i després una muntanya de palets, però estava a davant de la porta o sigui, estava en una propietat privada, no era plan de robar un palet, saps? Jo el que vull és trobar-me'l de manera legal i correcta. I ja està, vaig cap a casa i continuarem movent els sacs de pedres que vaig comprar ahir per estirar-los al pati i no sé què més he de fer, però res, vaig cap a casa, ja està, no dic res més, perquè només estic dient vaig cap a casa durant 3 minuts. Abierta contratación. A mí me gustaría que mi marido contara de viva voz. No sé si s'aprecia, perquè amb aquesta càmera no sóc conscient de si s'aprecia res o no, però bueno, ha quedat així un color rosa. En total li he posat 50 sacs. Aquí ja hi havia pedres. No sé si es veu algunes zones que és com així, com més gris. Doncs el rosa és la zona nova, però imagina't, és petit aquest espai, no és un pati massa gran. A la càmera es veu més gran del que és. I he posat 50 sacs i encara hi ha zones a les que, veus, aquí per exemple, surt la terra. Jo crec que haurem de posar 50 sacs més, Sort que això és una cosa que és bastant econòmica, que val uns 80 cèntims cada sac i t'ho pots permetre per tirar-ho així pel terra, que al final això han estat, en total, no ha arribat a 50 euros. Prou bé. No sé exactament quan fa que dura això del Ramadan, però jo crec que hi ha més d'una setmana. I avui és el primer dia, la primera vegada, que m'he sentit així com dèbil i no dèbil preocupant, sinó de que estava com que... A veure, és veritat que estic molt cansat, He treballat 12, 13, 14, 15 hores consecutives i m'he despertat molt d'hora. Ahir també vaig treballar, vaig fer una migdiada molt curta, vol dir que tinc motius com per estar cansat. Però ara estava allà a casa posant això de les pedres i m'ha vingut així com un baixón important. També penso que és que al matí m'he pres un cafè bastant potent i podríem estar xerrant d'efecte rebote, saps? No ho sé, però he decidit que em preparava el dinar. No he dinat encara, però ara dinaré, quan vaig a buscar el Nil i després dino. Nil, carinyo, és el teu aniversari. Fas 2. 2! Felicitats, Felicitats! Au, som-hi, anem a casa. Avui vindrà a sopar la tieta, l'abuela, l'altra tieta, i farem un pa amb oli, que un pa amb oli és el que a Catalunya es diu un pa amb tomàquet. I després, dissabte, farem el fiestón, que
per això estem posant maco al pati.